Tenim tot tipus d'històries, des dels més xicotets als més grans. La col·lecció va dirigida a tots els públics, vull dir, comencem... És veritat que nosaltres patim del grup Santillana, que són el que leo, i llavors estem molt als instituts i als col·legis, però la nostra col·lecció és des dels més xicotets fins als més grans de l'ESO i batxiller, val? I per a tots els públics, que tots poden llegir les novel·les. Y es una apuesta arriesgada, moderna y muy entusiasta para poner en evidencia y destacar lo que es la literatura infantil y juvenil en valenciano. Una rosa de paper, les mans de l'any passada, una rosa de paper. Tot autor ha de ser un bon lector. Difícilment podem entendre un autor que no li agrada llegir. A la inversa sí, és cert, hi ha gent que li agrada llegir molt i no li agrada escriure. La gràcia que té de les editorials que es dediquen justament a fer això, a fomentar la lectura entre els més joves. I la gràcia dels mestres a no imposar la lectura, sinó a suggerir la lectura, que és el que deies abans, no jo quin llibre, sinó jo llibre. Per tant, estic completament d'acord amb el que has dit a la introducció. Som el que llegim i som llibres, clar, és que són paraules, és que estem fets de paraules. Ningú no sabia res, però com una consigna circula i secretament me van aperto del poble una rosa de paper. Me van aperto del poble una rosa de paper. Ella tenia una rosa, ai, de paper, un paper vell de diari, un diari groc del temps.